Sant Fornés és un jaciment arqueològic que hi ha aquí a Montuïri. La part, diguéssim, de jaciment, la veritat és que és molt grossa, tot i que només s'ha excavat un 20% i fa més de 40 anys que hi ha excavacions en marxa. I clar, s'entén Sant Fornés també gràcies al museu. Per tant, Sant Fornés és la combinació de jaciment i les excavacions i la investigació que se fan allà i la part de difusió que se fa des del museu, que també està aquí a Montuïri. Tenim una oferta educativa, nosaltres tenim un programa didàctic i un poc el nostre objectiu és difondre sobretot Sant Fornés i el tema de, en general, la prehistòria, però clar, concretament dels punts que a nosaltres ens afecten més directament, que són l'època talaiòtica i llavors coses més concretes que també hem anat, en els anys, també hem anat perfilant un poc en funció del que sabem que les escoles i instituts també tenen un poc més de demanda. Què feim? Hem adaptat un poquet el discurs de lo que hi ha aquí en el museu per transmetre-ho en els al·lots de diferents edats i per això tenim visites, un paquet, diguéssim, de visites guiades. A part, també tenim tallers didàctics, però això ja és un taller comporta com a mínim una hora i mitja més, és un complement important d'una visita. Mira, Sant Fornés era un jaciment que estava catalogat, se sabia que existia, però no estava excavat. Estem xerrant de mitjan segle XX. Què passa? Que hi havia un mestre de l'escola de Montuïri, que era Don Pet Sans, que sí que tenia coneixements de prehistòria i coneixia quan una cosa era antiga, ho sabia reconèixer, coneixia els talaiots, i ja veia que la zona de Sant Fornés, que estava tot tapat, estava tot cobert, allà hi havia un parell de pedres que molt probablement fossin d'un talaiot, perquè apareixien efectivament la part de damunt de la columna que no estava ben enterrada i no anava malament, efectivament era un talaiot. Ell, per una qüestió casual, però va resultar que ell tenia una relació directa amb un jove que en aquell moment estudiava arqueologia, que és en Vicent Lull, i va ser ell qui va venir a fer la primera excavació. Era el seu gendre. Des de llavors se mantén un equip d'investigació que, de fet, en Vicent Lull segueix estant-hi a la direcció de tot això. Aprofitam un poc, també a mesura de les nostres possibilitats, de fer activitats un poquet diferents. I, per exemple, aprofitam el Dia Internacional dels Museus, que segur que el dia 18 de maig, i amb motiu del Dia Internacional dels Museus cada any intentant crear una cosa un poc diferent. Un any vàrem fer una trobada d'artistes locals, d'artistes de Montuïri, i aprofitam les mateixes vitrines perquè ells puguin exposar, els panells perquè damunt hi posin un panell seu. Enguany hem fet una trobada de música tradicional i hem fet una petita exposició amb instruments també que no havien estat mai exposats, xirimies, tamborinos, flauta, bé, molt d'instruments.